senyor alcalde, senyor regidor de Cultura, membres de la Corporació Municipal, públic assistent, bona vesprada i benvinguts al Teatre Cine Goya per acompanyar-nos de nou en aquest concert o mostra del que fem i que amb tanta il·lusió i dedicació hem preparat per a la vesprada d'avui. Al finalitzar el concert, que vam fer així mateix l'any passat, una persona assistent ens va dir: «Este concert feia falta». Doncs bé, hem pres consciència del que significava aquesta frase i volem que almenys una vegada a l'any el poble de l'Olleria i, en definitiva, tots aquells que vulguin escoltar-nos coneguen la música feta amb dolçaina i percussió en forma de concert. La primera peça que hem escoltat ha sigut el passacarrer La Brama, original del mestre d'Algemesí Xavier Pichard, dedicat a la colla de La Brama de Bonrepòs i Mirambell. Seguidament, escoltarem dues obres totalment diferents entre si. Primer, el passodoble de Jaume Domènech, el fuster, original del compositor del Verger Juan Agustín Arbona Muñoz, i a continuació, l'obra Arenes, del compositor condestà Francisco Valor Llorens. Esta peça es tracta d'un ballet encarregat per la Fila Llana de Cocentaina per acompanyar el boato de l'abanderat moro. Va ser estrenada exclusivament per el ballet de la Fila en l'entrada de moros i cristians de Cocentaina de 2001. Amb tots vostès, la colla de dolçainers i percussió La Morralla. Un fort aplaudiment.
interpretarà una obra que es pot considerar estrena mundial. Es tracta de Correcagarneres, marxa de correfoc dedicada a la colla de dimonis Correcagarneres de Terrateig, a motiu del seu 15è aniversari. L'obra és un arranjament de la colla de la Morralla sobre un tema popular centroeuropeu. Preguem la presència d'Enrique, president dels dimonis Correcagarneres i amic entranyable, per a fer-li entrega d'un detall commemoratiu. Enrique, per favor. Moltes gràcies a aquesta meravellosa colla. Ja fa, crec que són 10 anys que anem junts o per ahir. I ens han acompanyat a tots els puestos. I... No m'hi sent. Gràcies i un aplauso per a ells. Una cosa que vull dir és que la peça està basada en un tema centroeuropeu, però entre tots, cada una a la seva mida, l'han fet. O sigui, que és una cosa que han fet de cor per a vosaltres i que continuem, com han dit l'altra volta, que continuem estant junts el temps. La idea era haver-la presentat en novembre l'any passat, que és quan ells feien els 15 anys. El que passa que mos pillava un poquet de senyor de temps i volem presentar-la abans, però després s'ha retrasat estar. O sigui que 15 anys un dia. Ara, la Morralla interpretarà la fanfàrria Marxa Cristiana, la batalla de Sant Hipòlit, del mestre Xavier Richard, escrita en homenatge al seu amic Hipòlit Agulló,
que va ser mestre i director nostre fa uns quants anys. Disfruteu a la interpretació d'esta marxa. Seguidament, la Morralla interpretarà tres peces també diferents entre elles. Primerament, el passacarrer de la Numerota, del compositor de Muro José Rafael Pascual Vilaplana, dedicada als seus amics Aida Pascual i Juan Verdú, membres del grup de dolçaina La Numerota, de Benimarfull, Alacant. Continuarem amb la Vanera dels Anells, del mestre valencià Antonio de la Asunción Andrés, habanera dedicada a Maria i Manolo, estimats amics de l'autor, en el dia del seu casament. I la tercera obra que escoltarem serà La marxa del Terrós, del nostre paisà ollerià Julio Micó,
marxa cristiana dedicada a la colla El Terror, de Petrer, amb arranjaments de percussió del nostre company Xavi Sauquillo. Amb tots vostès, La Morralla.
Finalment, i per acabar este xicotè concert de dolçaina i percussió, els oferirem dues obres que no havien escoltat mai i que assaig rere assaig ens han acabat per agradar moltíssim. Es tracta de la marxa mora Penya la Cinqueta, la Vila, de Pere Tort Marcet i Pedro Tort Blasco, dedicada a la penya de festes dels autors en la Vila Joiosa. Del pasodoble Arrancapins, original del mestre Antonio de la Asunción Andrés, dedicat a la falla Arrancapins de València al motiu del seu centenari. De nou, amb tots vostès, la morralla.
ara finalitzat el concert, és l'hora de les presentacions i els agraïments. Encara que la majoria del públic els ha vist alguna vegada, m'agradaria presentar-los, i amb molt d'orgull, als músics que formen la colla de la Morralla. A la percussió tenim a Xavi Sauquillo, un fort aplaudiment. A Vicent Cerdà, Miguel Ángel Casanova, Sergi Sanz i José Cerdà. A les dolçaines tenim a María Ángeles Vidal, Rafael Pascual, Osorio, Javi Ferri, Rafa Oltra, Iber Oviedo, a Carles Rodríguez. Carles, bon amic de la Llosa, que ha vingut a tirar-nos una maneta. I finalment, els membres de la colla La Morralla volem aprofitar avui, davant de tots vostès, per agrair a un company i amic nostre tota la tasca i dedicació que realitza en la nostra colla. Per ell passen les peces noves, els arranjaments de peces increïbles, la direcció dels assajos, la representació de la nostra colla quan aixim per ixos pobles de Déu. És el cap d'estudis de la nostra escola i, en definitiva, el nostre referent i cap en mayúscules. Ramon. El nostre president. I José, que faran entrega d'un xicotet de camp. Això es mereix un bis, no?
toca, a més, que donar les gràcies a l'Ajuntament de l'Olleria per la sessió del Cine Goya, als nostres familiars i amics i a tot el públic que tan amablement ens han volgut acompanyar en esta vesprada. Una forta abraçada i fins prompte.